En temps de crisi, les empreses es trenquen el cap per atreure l'atenció del consumidor i busquen la fórmula perfecta i miraculosa que faci augmentar els ingressos. Pel que sembla, el neuromàrqueting pot oferir les respostes adequades a aquest gran problema. El neuromàrqueting estudia les motivacions profundes que ens impulsen a comprar, què és allò que fa que a última hora ens decidim per un producte o per un altre. Avui, al nostre dossier econòmic, ens farem la següent pregunta. Per què comprem el que comprem? Bé, el consumidor té una llista de marques preferides al seu cervell, que és el que se'n diu el top of mind, que són les marques que tens amb més nivell de recordació. Quin és l'objectiu de les marques? Estar amb el top of mind del cervell del consumidor. A Amor de Marca tenim una filosofia molt clara, que és que s'ha de comunicar des de les emocions, perquè els records que perduren en la ment del consumidor són els que els hi han provocat emocions. Jo crec que comprem el que comprem perquè com a consumidors volem viure les històries que representen les marques. I crec que les marques representen unes històries plenes de valors, amb unes emocions, i volem viure aquestes emocions a través d'elles. Per arribar a estar amb aquest nivell de recordació, el que és evident és que hem de comunicar des de les emocions, hem de construir marques que transmetin emocions. Aquest és un primer pas. Hi ha com dues fases amb el procés de compra. Construir una marca forta, que tingui uns valors emocionals darrere, que provoquin emocions al consumidor, que li permetin viure experiències, que li permetin interactuar amb aquella marca, que de vegades es comunica més buscant la interactuació amb el consumidor, no només una comunicació amb una direcció. I en aquesta primera fase busquem construir aquesta marca forta que arribi a aquest punt d'estar al cervell del consumidor, per quan arribi al lineal, doncs agafi aquell producte, el provi, se l'emporti a casa, li agradi, li transmeti emocions, pugui viure experiències amb aquella marca, i el més important, que el dia següent, quan tingui que tornar a comprar un altre producte d'aquell segment, doncs agafi aquella marca. Bueno, jo crec que el tema del preu és important actualment, i jo crec que és com una balança, no? La part del preu és important, la part de la marca també és molt important, i doncs, bueno, s'ha de valorar, no? Cada producte que un consumeix s'ha de valorar en qüestió de preu i marca. Però la marca jo crec que és molt important perquè per això, per el que representa ella mateixa. I crec que és un factor que pesa una miqueta més a la balança. Ara, en aquests moments de crisi, el preu és un condicionant molt important. Però el que està clar, i l'exemple són les marques de la distribució, el que està clar és que si no hi ha marca, no hi ha emocions, i no construeixes un producte diferenciat respecte a la teva competència, i per tant no estaràs al cervell del teu consumidor, no t'escolliran. O sigui que la marca és molt més important des del meu punt de vista, tot i que el factor preu és important, i més ara. La Coca-Cola, de fet, és un producte que sempre s'ha comunicat a través de l'emoció, des dels orígens fins ara, actualment. Ara estem veient una campanya publicitària que les emocions entren molt a joc amb Coca-Cola, inclús amb el tema de les guerres, el tema de la fam, tot aquest tema ara s'està vivint molt amb Coca-Cola. Home, hi ha casos molt clars a la història de la comunicació, com són Apple, per exemple, és una marca que ha sabut construir valors emocionals i que ha sabut arribar al cor del consumidor i convertir aquest consumidor en un fan, no? O sigui, els que som maqueros a mort, és a dir, mai comprarem res que no sigui un Mac. Un altre exemple podria ser IKEA. IKEA és una marca que tu has d'anar al punt de venda, has d'agafar el teu cotxe, fer quilòmetres, carregar tu mateix el teu cotxe, carregar el producte, arribar a casa, muntar el producte amb unes instruccions que no estan en el teu idioma, que són supersimples. O sigui, tens tot un procés llarguíssim i que enamora. Són exemples de marques que construeixen valors emocionals darrere seu i que aconsegueixen arribar al cor del seu consumidor. Aquestes emocions les hem de rebre d'alguna manera, hi ha moltes maneres de rebre, i els sentits és el que ens ajuda a rebre aquestes emocions. Un sentit que potser no és molt directe és el de la visió, la vista, de seguida tu veus el producte. Què vol dir això? Doncs que un producte ha d'estar dissenyat, o el seu packaging o la seva estructura, ha d'estar aguantat per un bon disseny, i un bon disseny que representi aquests valors de la marca.
que això és el que el consumidor ha percebut en un moment donat per aquella marca. Llavors, què passa? Que si tu tens un producte dissenyat de tal manera que representa aquests valors, és molt més fàcil que el client, que el consumidor, agafi aquest producte. Jo hi ha una cosa que sempre dic. La qualitat és un factor higiènic, és a dir, un producte ha de tenir qualitat o sí, no hi ha més opcions. En canvi, per diferenciar-te de la teva competència, si busques un valor emocional, aconseguiràs que el consumidor que està buscant, està aspirant a unes determinades coses, s'enamori de la teva marca. En canvi, si li dic només els valors racionals, li estic donant dades fredes. I la emoció és el que mou el món, això està claríssim. Les olors també són importants. Les olors ens remeten a moments emocionals de la nostra vida que ens poden recordar moments molt determinats, ens poden recordar altres marques i els sabors, per exemple, ens poden recordar les olors, que també fan que actualment moltes empreses ja estan implementant olors a les seves marques i això forma part de l'estratègia de màrqueting. I amb la música i tot el que representa el rebre amb els sentits, totes aquestes variants.